aquí un altre cop. Soc Rosa Collado i avui vinc acompanyada del meu fill Pol. Avui us presentarem 3 receptes saludables. La primera que farem serà fer un hummus. L'hummus és original de l'Orient Mitjà i té com a ingredient principal el cigró. Ara us passaré a presentar els ingredients per preparar aquest plat. Com he dit abans, el cigró, el suc de mitja llimona, un dent d'all, oli, pebre dolça vermella i una miqueta de sal. També porta tajín, que és una pasta de les llavors del sèsam, però no és obligatori per ficar aquest plat. També amb aquests ingredients queda molt bé. Nosaltres el farem també amb tajín. Ja estem preparats per començar a fer l'hummus. Posarem en un got de batre els cigrons. Recordeu, si heu fet servir cigrons de pot, primer els heu de netejar i esbaldir-los abans de ficar-los aquí. I si heu fet cigrons vosaltres, directament. Un cop tinguem els cigrons, hi anirem afegint els ingredients. Comencem. Una mica de llimona, posem una miqueta de la mitja llimona i sempre som atents d'afegir-ne una mica més. De l'all en posarem la meitat i afegirem segons el gust de cadascú. Una miqueta de sal, un bon raig d'oli, una mica de pebre dolça vermella, el mateix, més va posar poquet i anirem afegint en funció del gust que vulguem. I en el nostre cas que tenim tajín, hi afegirem quasi 2 cullerades de tajín. I ara ho anirem a batre. Penseu que està una mica dur al principi, val? S'ha de fer una mica de força, però després ja anirà agafant la textura. Ja ho tenim aquí. Aquesta és la textura. Després de triturar durant un bon rato els cigrons i els altres ingredients. Nosaltres li tirarem una miqueta de pebre dolça vermella per sobre per donar-li color i gust. Com que és un menjar saludable, ho acompanyarem de pals de pastanaga. També es pot acompanyar amb pals d'api i, si no us agrada tant aquestes verdures, ho podeu acompanyar de torradetes. Anem a provar? Anem a provar. Boníssim! Tornem a ser aquí. Ja veieu, he canviat d'acompanyant. Ara estic amb la meva filla Queralt i farem 2 receptes més. Farem berenars saludables. La primera recepta és taronja amb canyella i sucre. D'ingredients necessitem una taronja, canyella en pols, sucre moreno o també podeu fer servir panela, que és més saludable i que està tret de la canya i està sense refinar. Per començar a fer la recepta, el que farem serà pelar la taronja. Un cop tenim pelada la taronja, posarem a tallar a rodanxes. Sempre serà bonic col·locar-ho el més bonic que puguem. Aquí estem intentant fer una floreta. A continuació posarem panela. Molt bé, i per últim hi afegirem una mica de canyella al gust. I així de bo i bonic queda aquest berenar.
Si el feu i el deixeu una estoneta a la nevera, encara els deixaran anar els sucs i quedarà encara més bona. Esperem que us agradi. Ara farem la segona recepta de berenars saludables. Aquesta recepta és de poma amb sucre a microones. D'ingredients necessitem poma, sucre i el microones. Per començar aquesta recepta agafarem la poma. Segurament aniria millor que fos una poma golden. Igualment podeu fer servir qualsevol que tingueu a casa o que sigui del vostre gust. Vindria a ser aquesta recepta com una poma al forn, però al fer-la talladeta ben petita i al microones el que fa és que sigui molt més ràpida. Per tant, començarem pelant la poma. Un cop teniu pelada la poma, la tallem en 4 trossos, li traiem el cor i la tallarem a trossets petitons. A continuació, hi afegim una mica de sucre, una mica més, una massa més, perquè estem en menjars saludables, no hem d'abusar del sucre, i ho fiquem al microones. El temps que ha d'estar al microones dependrà de cada microones, però nosaltres 900, que és la potència habitual dels microones, ha d'estar uns 6 minuts aproximadament. Igualment, ho aneu mirant vosaltres. Un cop l'haguem tret del microones, després dels 6 minuts haurà de quedar en aquesta textura, cubeta. Hem de deixar refredar fins que estigui a temperatura natural. Anem a Provem? provar? Boníssim!